Comencem avui el programa de l'esport i avui ho fem començant parlant del Badalona, del futbol, perquè és l'hora de fer una ullada tant al que ha passat com, sobretot, i el que més intranquils ens té o més emocionats ens té, el que ha de passar. I ho farem, primer de tots, acompanyat del nostre company, en Ramon Duran. Ramon, bona nit, bona què nit. tal? I després acompanyat del president del Badalona, el Miquel Àngel Sánchez. Què tal? Miquel Àngel, molt bona nit. Molt bona nit. Gràcies per acompanyar-nos a l'últim programa de l'esport. A veure, abans de res, no sé si ja ha acabat la temporada i ja comença la nova, ja esteu en marxa preparant la nova temporada o no? Pues sí, la veritat és que ja sabeu que al futbol pràcticament no hi ha descans, pràcticament estàs finiquitant campanya i ja tens la propera de seguida que has de començar a ordenar ràpidament perquè comença el tema primer amb entrenadors, per fer l'àmbit sòlid de l'estructura esportiva i a partir d'aquí per donar-li tota l'oportunitat perquè comenci a fitxar el més ràpid possible perquè, com sabeu, el tema a la resta d'equips de la competició comencen a fitxar, el mercat és el que hi és i hem d'estar hàbils i ràpids. És Ramon el que li toca fer el paper al Badalona, està superatent a veure què passa per poder moure fitxa amb força. I tant, perquè ja s'han mogut algunes peces en alguns equips. De fet, encara n'hi ha que estan disputant el play-off i veurem, aquests potser són els que hauran de començar més tard, però el Badalona en aquest sentit doncs hem de buscar la part positiva, té una mica més de temps que temporades passades. Ens haguéssim estimat més fer el play-off, evidentment, però clar, no ha estat així i per tant doncs, hi ha una miqueta més de temps que en temporades anteriors per poder fer l'equip de la temporada vinent. Molt bé, ja comencem, ja entrem en temàtica. Primer de tot, quin tipus de plantilla esteu pensant o esteu preveient poder tenir la temporada vinent al Badalona? Bueno, en principi nosaltres tenim molt clar que els temps són els que són, temps difícils, complicats, tornem a estar tranquils de cara al pressupost, buscar un pressupost que es pugui assumir, un pressupost completament assumible, i que d'alguna manera l'equip en si i el club no pateixi grans patiments que en campanyes anteriors han anat passant. D'alguna manera tots sabeu que anys anteriors s'ha treballat molt en pressuposts molt grans, però sempre una part molt important contra el patrimoni, i nosaltres des de l'inici de campanya ja vam decidir que el tema patrimoni quedaria pràcticament aïllat i nosaltres intentaríem treballar gestió club, gestió diària i com si fos una gestió empresarial directa. Àngel, l'any passat potser parlant d'any de transició en aquest procés que deies tu, que ens vau explicar d'aquest canvi de dinàmica, aquest any ja hem de seguir parlant de transició o ja podem parlar d'inicis de projectes ja en ferm? Bueno, jo crec que ja es pot parlar, ja es pot començar a parlar d'un projecte inicial. El que passa és que estem pràcticament en tres àmbits diferents. Un, evidentment, és l'esportiu, l'altre és el social i l'altre és l'institucional. De cara, nosaltres volíem donar el tret de sortida en el moment que aquests tres àmbits estiguin completament ordenats. Dóna la sensació, sobretot per l'institucional, que sí que n'hi ha si no un acord de paraula, com a mínim a l'última sortida al plenari d'anar allà a parlar per intentar explicar la situació del camp, enteníem que tots els grups polítics estarien d'acord en aquesta construcció d'aquest nou estadi amb unes pretensions completament diferents, però tothom estava d'acord ja que el patrimoni del Badalona era el que es posava a mans de l'Ajuntament i la ciutat no tenia que patir ni un euro d'aquesta nova instal·lació. Déu-n'hi-do, aquí és gran, vull dir, o aquí un aficionat del Badalona s'il·lusiona molt quan sent aquests passos que es fan endavant en el tema de l'estadi. Ara mateix ens dius, no hi ha acord verbal, però sí que hi ha, diguéssim, un pacte no escrit, no sé com es podria dir. Jo crec que l'última actuació al ple municipal tothom va donar el seu vist i plau amb aquest tret de sortida. Per tant, entenem que a part d'aquest a nivell de paraula de poder-ho dir, crec que tothom ho va dir a plenari i entenem que això va de veritat i confiem en aquest govern perquè això estigui abans possible, amb totes les il·lusions del món. Totes i més, i una mica més encara. Més clar l'aigua. Més clar l'aigua està clar, que la pedra angular d'aquest Badalona pel que fa al futur passa per la construcció d'aquest estadi i el sosteniblement, en aquest cas del Badalona, serà molt important pel que fa a la construcció de l'estadi municipal en un futur, no? Ara parlaves tu de sostenibilitat, abans parlàvem del tema pressupost també, Miguel Ángel. De cara a la temporada que ve, el pressupost destinat al primer equip del Badalona s'assimila el que hi ha fins aquest any? Hi ha més, menys? En principi tornarem a repetir pressupost. De fet,
intentarem mantenir la mateixa estructura i en principi serà el mateix pressupost post-aprovació de l'Assemblea General que es durà a terme de cara al dia 30-31 de juliol. Entenem que n'hi ha un últim ple municipal, que em sembla que és el 28, si no recordo malament, l'últim dimarts, no sé que s'avanci, i esperem que tenir notícies positives en aquesta licitació pública de sortida de camp perquè en un futur immediat el projecte Badalona comenci en sèrio de veritat. Jo no sé si serà del tot cert al 100% o és una mica enganyós això de que serà el mateix pressupost tenint en compte l'aspecte de seguretat social que no sé si es començarà a implantar a partir de la propera temporada o si això de moment està en stand-by. Bé. Què ens pots dir? Bueno, el tema de la seguretat social, la veritat és que és un tema bastant complicat, no m'agradaria estar massa, però sí que és cert que tothom sap ara que l'UFEC, la Unió de Federacions Esportives Catalans, d'alguna manera ha agafat el testimoni de dir que totes les entitats esportives han de començar a regularitzar-se. No és el nostre cas perquè nosaltres ja portem un temps molt maco on l'equip i l'entitat està bé regularitzada, però sí que és cert que a campanyes anteriors sempre hi ha hagut temes en seguretat social on no hi havia la forma jurídica ordenada per a l'esport. O sigui que la seguretat social, d'alguna manera, a través d'una sèrie d'inspeccions que han començat per equips de segona divisió B, que ja porta pràcticament al voltant d'any i mig, I tercera, sí. estan tractant a les entitats esportives com si fossin empreses. Per tant, després la Federació Espanyola no tracta la entitat com si fos una empresa. Posaré un exemple clar. Pots contractar un jugador ara en règim general, un jugador que fitxes ara, i dintre d'uns mesos aquest jugador per lo que sigui no interessa i no el pots fer fora, ja has de finiquitar el teu contracte. Per això està l'AFE, per obligar a complir aquest tipus de contractes. A partir d'aquí, què passa? En la seguretat social, de l'altra banda, el que fa és que qualsevol treballador que està dintre d'una empresa no interessa, no està rendint bé, no funciona, el fas fora, liquides per al temps que el tinguis contractats i fora. I l'AFE, en contraprestació, diu que has de liquidar contracte. Per tant, aquí n'hi ha un buit legal que hauria de sortir la figura de l'amateur compensat i buscar-li una tributació especial per a aquest tipus d'esportistes. I aquí parlarien de tot el futbol de base. És ridícul que comencin a demanar que un nano que el tens per 200 euros, per exemple, en el futbol base fent de monitor on gasta més que cobra i que ara li tinguem que retenir el 40% d'aquest sou. Per tant, entenem que algú no està ben fer la feina. Déu-n'hi-do, quin panorama que es troba, com si fos poc encara poder tirar endavant clubs alhora aquestes coses. Ramon, tornant una mica al tema del primer equip, el tema que aquests dies hem estat xerrant i força és el tema d'Albert Càmara. Doncs sí, hem estat parlant d'Albert Càmara, el fins ara tècnic del Club de Futbol Badalona. A hores d'ara encara no està clar, ho comentava el mateix Miguel Ángel a la presentació de Piti Belmonte la setmana passada. De fet, encara el club no ha dit la seva última paraula sobre la possibilitat de si Albert Càmara es podria quedar dins de l'organigrama tècnic en qualsevol de les categories del club per la propera temporada. En tot cas, el mateix entrenador tampoc sabia res en les últimes hores i jo no sé si de dimecres passat a avui doncs la cosa ha variat o no. Bueno, de fet, com hem comentat abans, això va massa ràpid. La veritat és que arriba un moment que no arribes a tot. L'estructura esportiva, evidentment, i el que és l'entitat també, estem molt agraïts al cos tècnic antic, tant al tàndem que sempre hem parlat, a Càmara, Delgado, Aguilera. Per nosaltres són gent de club, gent que ha estat molts anys a l'entitat, tenen tot el nostre respecte. I la veritat és que ha sigut un any molt complicat, un any difícil. Entenem que hem de fer algun tipus de canvi. Esperàvem que el primer entrenador pogués comptar amb algun d'ells del cos tècnic antic. No ha sigut així, per tant, li hem de donar sortida, però sí que és cert que, per exemple, Albert, d'alguna manera, ens agradaria, més que interessar, ens agrada que estigués dintre de l'estructura esportiva en qualsevol àmbit del club. Sí que és cert que és molt complicat que quan un ha sigut el primer pas a nivell d'entrenador, ara portar un altres equips o una altra tipologia d'identitat dintre del club, els hi costa acceptar-ho. Per tant, estem pendents de parlar amb ell i intentar a veure si trobem algun punt d'equilibri perquè en Càmera pugui estar dintre de la nostra entitat. Doncs això estarem atents també, igual com està el club, a veure les següents informacions, a veure què passa amb Albert Càmera, amb la seva vinculació amb el club. Marxa Albert Càmera, recordem, ja ho vam explicar, arriba Piti Belmonte
a la banqueta del primer equip del Badalona. Miguel Ángel, per què Piti Belmonte? Què us va cridar l'atenció d'aquest entrenador? Bueno, pues el tema de Piti Belmonte, bueno, sense parlar res de ningú, evidentment Piti Belmonte pues, és un altre tipus d'entrenador, possiblement en algo més de caràcter. És un entrenador que en principi pues, bueno, ja ha demostrat que amb un Sant Andreu, amb tots els respectes del món i un club que l'estimem moltíssim, pues, ha fet una molt bona feina i una Copa Federació, que no és gens fàcil guanyar-la, Ramon. Per tant, Piti Belmonte, pues, en principi, dintre del grup d'entrenadors que nosaltres teníem més o menys en ment d'intentar provar a veure si tenien la possibilitat de portar-lo al club, pues, al final va ser Piti. Molt bé, nosaltres el que fem és... I ara és el moment de fer una mica, també volem aprofitar que tenim aquí el Miguel Ángel Sánchez, que ens ha dit, podem parlar del que sigui, doncs anem a per ell. President. Res, una salvetat, Toni, molt ràpida, que aquí estarem a mort amb Piti Belmonte, amb Albert Càmara, amb Toni Llavaria, amb Francisco, amb Julià García i amb qui faci falta. És a dir, que quan es parla, evidentment, d'Albert Càmara, un cop s'ha contractat o abans de contractar Piti Belmonte com a entrenador, és senzillament perquè es parla per una trajectòria d'11 temporades. Igual que quan es parla de José Delgado es parla d'una trajectòria de 5 temporades. Però aquí estarem a mort amb l'entrenador que tingui el Badalona, està clar. Que així sigui, doncs. Sí, i tant. Que així sigui. Miguel Ángel, primer de tot, portes un any ja de president aquí al Badalona. Quina valoració fas? Com t'has sentit sent el president del Badalona? Bueno, la valoració en principi positiva, amb molt de respecte, perquè és una entitat que són molts anys que pesen aquí a la ciutat i amb tota la responsabilitat del món d'intentar lluitar per ella tot el que faci falta. Miguel Ángel, en algun moment t'has plantejat, t'has penedit d'haver fet aquest pas endavant, de dir, ostres, a on he arribat a aterrar? Bueno, al final jo crec que si estar al front d'un club com el Badalona, al final si has tingut una mica l'experiència empresarial de conduir també alguna empresa, t'arriba un moment que pràcticament és una comparativa, no? A vegades es fa més gran inclús que la pròpia teva empresa per el número de treballadors que estan dintre de l'entitat i per el número de responsabilitats. Però sí que és cert que hem format un grup molt maco, no només aquí es tractava de parlar de president, sinó es tractava de parlar de grup, un grup de gestió maquíssim que ha treballat força. Hem tingut un dels fitxatges que hem dit a nivell de l'estructura no tècnica, sinó de l'estructura de junta directiva, ha sigut el Ramon Díaz, que és el responsable de tot el futbol base, on justament en un any on hem tingut que només rebre herències de l'anterior, hem tingut la gran sort de pujar 2 equips, 3 categories, i algun jugador que ara ja s'emportarà a l'Espanyol, algun jugador que també marxa al Villarreal, i la veritat és que s'ha fet un bon treball i pràcticament amb una herència que veníem de darrere. Per tant, aquest any, que és un any nou que comença, que ara sí que podem començar a fitxar, començar a ordenar a nivell de base, crec que encara tindrem més èxit en aquest gran futbol base que esperem i contem, perquè el futur marca que el futbol base serà el futur de tots els clubs. Per una banda està molt bé això que diu el Miguel Ángel, no? Això de que jugadors del futbol base que despunten al Badalona se'ls emportin equips de gran envergadura. Per altra banda, sap greu perquè ens agradaria poder-los veure almenys alguna temporada en el primer equip. Evidentment és molt difícil poder-ho aturar això, però hem de dir, per exemple, que el proper dia 15 de juliol començarà la pretemporada i que 4 o 5 jugadors del juvenil Divisió d'Honor de la passada temporada estaran fent la pretemporada amb el primer equip. A banda de Jordi Sánchez, veurem si la propera temporada podem veure algun juvenil més amb el primer equip del Badalona. Ángel, sempre, quan hem parlat amb tu, sempre hem trepit una mica al voltant del futbol base del Badalona, no? Quina importància li dones tu, o quina importància té tot això que hem aconseguit, aquest juvenil Divisió d'Honor, tants anys que van darrere, amb tants bons entrenadors que han passat per aquí, tan bones campanyes, quin valor té? 2 cadets també, que ara un precisament marxa a Villarreal, vull dir que amb un cadet ja comencin a treballar-lo a nivell d'una entitat tan important com és el Villarreal, pues, significa que s'estan fent les coses força bé, no? La importància del base, la veritat és que desgraciadament no tenim més temps per anar a veure tot el que tenim dintre del base. Són 22 equips de club, pràcticament l'estructura està ordenada en 14 directius i aquí ens anem repartint una mica la feina, no? I la veritat és que a mi m'agradaria estar més implicat amb el base. Crec que tinc un gran responsable, una persona que verdaderament està demostrant que funciona, que li agrada i que està dissabtes i diumenges al peu del canó. Per tant, per mi el futbol base, evidentment, és el futur, és la joia que han de mantenir, que l'hem de cuidar i l'hem de mimar.
I nosaltres ara canviem una miqueta de tema, deixem el futbol base i ens anem a parlar del tema de la massa social de Badalona. Deia, és un dels punts que estem treballant a l'hora de reformular aquest nou Badalona. I aquest any es va presentar una campanya de socis en el qual es marcaven uns objectius que potser no ha estat tan bona del que s'esperava o del que es volia. Què ha fallat en aquesta campanya? La situació, la mateixa campanya, es pot continuar treballant en aquesta campanya? Com està aquesta situació? Bueno, la idea és continuar treballant en aquesta campanya perquè entenem que és una campanya bona en el moment que el preu del carnet del soci baixa més del 60-70%. Per tant, ja el preu és atractiu. Ara, el que evidentment no és atractiu és la nostra instal·lació. Nosaltres tenim un problema de base, la gent està cansada, la cançó aquesta del camp són 15 anys treballant una cançó que no s'acaba de finalitzar i entenem que la nostra professionalitat com a entitat i com a club començarà en el moment de tenir una instal·lació completament ordenada i a partir d'aquí crec que és on s'hauria de treballar pressupostos importants per intentar assolir aquesta segona categoria. Però la categoria, el dia a dia de la categoria, doncs això acaba cansant i passant factura, com s'ha demostrat clarament, no? Després ho veurem, no? Quan puguem presenciar les imatges de l'unificació de Llafia Olímpic de Can Fatjó, veurem doncs, que hi ha 1.000 i pico de persones al municipal de Llafia, un reclam molt important. Això demostra que el futbol a Badalona pot estar molt viu, però en partits d'envergadura, en partits que t'ofereixen alguna cosa diferent, com s'ha demostrat quan el Badalona ha fet play-off, no? Però insisteixo, el dia a dia de la segona B és molt dur. I Badalona també és especial en aquest sentit. Segur, de ben segur. Nosaltres ara hem de parlar de dos noms propis. Ramon, comencem parlant del de Marcos Pérez. Ja vam fer una pinzellada al programa passat. És un dels puntals, diguéssim, del nou projecte, o del projecte de l'any vinent, no diem nou, sinó el projecte de l'any vinent del Badalona. Com està la situació ara mateix? Sí, de fet, la setmana passada deia Piti Belmonte, el primer pas a seguir és l'intentar-se assegurar els jugadors de l'actual plantilla de la temporada que acaba de finalitzar, que interessa que continuï la propera temporada. Segurament podrem aconseguir-ho en alguns d'ells, en d'altres no, perquè marxaran a altres clubs, tindran altres ofertes que per ells seran més interessants, i en aquest cas doncs, sí que hem pogut saber que d'entrada el Badalona ha ofert la renovació ja almenys a un parell de jugadors de l'actual plantilla, com són el porter Marcos Pérez, que de quedar-se al Badalona podria vestir per quarta temporada consecutiva la samarreta escapulada, i també, per altra banda, a l'extrem canari, Abraham Noé, dos puntals d'aquesta temporada. Abraham, doncs, que la segona volta ha estat també un dels eixos principals del Badalona, amb les seves 4 dianes, ha ajudat a l'equip d'Albert Camara i de José Delgado a poder salvar aquesta categoria. Per tant, 2 renovacions damunt la taula, 2 jugadors importants, d'altres també aniran transcendint a mesura que vagin passant els dies, però d'entrada, de moment, aquests 2. Molt bé, dèiem, és una de les prioritats, deia Piti Belmonte, en aquesta nova confecció de la plantilla. Recordem que al costat de Piti Belmonte, Miguel Ángel, a finals de juliol hi ha l'assemblea que comentaves, allà s'acabarà una mica de tancar tot el que és el projecte, no?, de cara a la propera temporada i als propers anys. Exacte. Intentarem, per donar-li també una mica de temps al consistori, hem acabat d'ordenar què és el que es pretén fer. Intentarem anar a buscar pràcticament l'últim dia hàbil de juliol per preparar aquesta assemblea. I a partir d'aquí, bueno, pues tenim la sort de que ja en l'últim ple el sistema ja està ordenat i podem començar a somiar. Serà una bona notícia per als socis i els simpatitzants de que això comença de veritat i que no ha passat com al futur anterior. Per tant, entenem que si no és així, no ens quedarà més remei de tirar endavant per un camí que no és el que ens agradaria, perquè, de fet, no volem que la ciutat pateixi un conveni molt important, un conveni signat, és un conveni que són molts de milions d'euros, que seria una pena que la ciutat tingués que patir aquest procediment. Per tant, entenem que és una situació positiva de tirar aquesta licitació endavant i que nosaltres de cara al setembre a l'octubre ja estem ja començant a buscar espais nous, a veure si en un poc termini de temps canvien d'ubicació. Perfecte, doncs això a finals de juliol quedarà tot aclarit. El que ja ha quedat aclarit